Els últims tres mesos s'han identificat quatre persones més enterrades en fosses comunes de la Guerra Civil. Són restes trobades a Corbera d'Ebre, Miravet i el Soleràs. La Conselleria de Justícia preveu entregar-les als seus familiars aquest mes d'octubre. Amb aquestes ja són 16 les persones a qui el programa d'identificació genètica ha aconseguit posar nom i cognoms. El Laboratori de Genètica de l'Hospital Vall d'Hebron, on es fan les anàlisis, compta amb més de 2.600 mostres d'ADN de persones que encara busquen els seus familiars desapareguts. Els Mossos d'Esquadra investiguen la mort d'una persona localitzada dins d'un vehicle calcinat als afores del Vendrell, al Baix Penedès. Al voltant de la mitjanit, una trucada va alertar d'un incendi i quan els bombers van arribar-hi, van informar...